surrender to the rush of day. When the heat of a rolling wave can't be turned away, an enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer. Tenim un tros. Ja vaig començar a veure-ho clar. Aquest se m'importa. Un dia del mes d'aquest setembre ens anuncien que es vol a casa. Això més clar que mai. Ara sí que se m'importa la nena. I amb papers. Ja no hi ha nada més. Bueno, sí, tres coses. A més, t'emportes la meva filla. Et seguiràs bevent el meu vi. El meu cotxe. I això sí que el paper. Rodon i dormilega, vas trigar a néixer, però ho vas fer amb molta gana. Eres tranquil a casa i un nervi a l'escola. Llargues passejades amb l'avi Jaume et van fer reflexiu i enraonador. Amb la Berta et va arribar a companyia, i el fred de peus també. Et va destronar quan encara no havies fet els 4. Ja li ho vas fer saber, però, fent-li la guitza. I anaves a cals avis, la iaia Mercè et feia unes costelletes que eren com tu deies, bocata di cardinal. Quants records, amb l'avi Joan, Quantes lectures. I amb l'Enric i l'Alba també. Et van agradar les estrelles i vas a bocar de plena.
Sabadell, Telescopi, la Renfe, les feines de aquesta torna. Vas aprendre a conduir a Can Ribes, muntant el Dumper, que era més gros que tu. A dalt de la Neto et vas trobar amb la muntanya i l'has convertit en una de les teves passions. L'escalada va venir tot seguit, i també el primer ensurt, en un serrat. Una nit penjat a la paret, ja forats d'espans, i la nova de Maià, Terradet, Margalef, Perú, Mali, un llarg, etc. De l'escola del mar vas anar a Can Colapi, de molt bon record. Després vas divagar una mica, físiques, industrials, caterings, happenings, i vas parar per enfilar un grup adequat. Va ser un pagès apassionat amb la feina i un escolta compromès. I vas tornar a la universitat des d'alumne revelació. La revelació de veritat, però, et va venir per partida doble. I vas descobrir la Georgina i aquí sí que vas veure les estrelles. Et va arribar l'amor. Us va arribar l'amor. Aleix i Georgina, ja fa temps que feu camí plegats. Avui venim a solemnitzar allò que heu convertit en la vostra vida quotidiana. Ens omple de satisfacció testimoniar tot el que heu decidit fer, el vostre compromís amb vosaltres mateixos, l'estil de vida, la trajectòria professional, els vostres projectes de futur. Us volem dir que com avui ens teniu al vostre costat, sempre ens hi tindreu i ens trobareu a punt per ajudar-vos, donar-vos la mà a fer allò que millor convingui. Georgina, amb tu, tu ets una persona alegre, discreta, simpàtica, treballadora, que tens les idees clares i que saps el que vols. Construïu amb l'Aleix aquest projecte de vida que us heu proposat i que mai us falti aquesta alegria que tant us caracteritza. Amb tu, Georgina, hem tingut l'oportunitat de conèixer la teva família, els teus pares, Antoni i la Meri, els teus avis, el Francisco i la Davina, i tots els teus tiets, unes persones encantadores que des del primer moment vareu acollir a l'Aleix com si sempre hagués sigut de la vostra família. I per això i per tot plegat us volem donar les gràcies. Avui, aquí dalt de Burriat, aquesta muntanya de tants records, estem celebrant el vostre compromís amb vosaltres mateixos. I us desitgem que sigui per molts i molts anys i que sigueu molt feliços. A partir d'avui, encara més, estimeu-vos, ajudeu-vos, busqueu-vos, compreneu-vos, espereu-vos, mireu-vos. Si voleu, multipliqueu-vos, mireu-vos i ajudeu-vos. Molt gran dia i ho venim a festejar. Damunt la muntanya animada del castell de Borriat. Quantes històries i faules aquí dalt hauran passat. La Georgina i l'Aleix també en venen a comptar. I es prometen amor per sempre i també fidelitat davant tota la família que ho contemplem esplaiat. Al cim d'un turó espadat s'alça un brívol i altiu, penjat com d'àligues niu al castell de Borriat. Quin lloc més bonic aquest per a poder-s'hi casar, des de dalt de la muntanya i amb tota la mar davant. Que els vents us siguin propicis, el camí que comenceu. Que mai us faltin les forces per tot arreu on aneu. Que bonica la vostra història. Començar a la universitat. Els dos vilassars s'ajunten, el de dalt i el de baix. Pujant i baixant muntanyes, escalant parets i roques, aneu construint la vida que heu decidit fer plegats. Que la sort us acompanyi, no defalliu en l'esforç, que formeu una gran família amb l'amor de tots dos. Aquí comença la festa amb els padrins i els convidats, i també amb el senyor jutge que certifiqui el que ha passat. Si fa una estona pujàvem, ara ens tocarà baixar i trobar-nos amb tots els altres per poder-ho celebrar. Ara em tocaria, si fos un polític em tocaria fer els invitint. Que vosaltres heu fet versos i el faria un mitin. Si fos un clergue, els hi faria un sermó. Si fos un publicista, un escolt publicitat. No ho faré, dels tres no en sóc cap. Però els hi faré el mateix que faria dels altres, vendre'ls i un producte. Els hi faré una reflexió, mireu.
L'interès meu és el mateix d'aquests altres tres que us he dit. És vendre un producte. Uns venen el cel, els altres venen un producte a consumir, els altres venen una idea, i jo venc, doncs, pues, el que intento vendre. Jo venc l'amor i la llar. Hi ha aquestes coses de vendre. Ara resulta que m'ha sortit venedor i jo me n'aprofito que esteu pesquets per fer-me cocinar. Us veniu a casar a manifestar davant del jutge, testimonis, familiars i amics, la voluntat lliure que estiguin de viure junts, en un amor mutu i constant, i educar els vostres fills com a homes lliures ciutadans, honestos i eixamplats. Casar-se és tornar a néixer, penseu-vos, tornar a néixer. És encetar per la primera pàgina l'altre llibre de la vostra vida. Segurament tu, Jusina, hauràs escrit un llibre real i imaginari, en el que hauràs escrit un llibre real i imaginari, i ara, ja que hem reunit tots, que ens reunirem una mica, no? Sí. Sí. Una mica, va. Ara, que canvi de pedra. Carta de José Luis Borges als seus amics. No tinc respostes pels teus dubtes o temors, però puc escoltar-los i compartir-los amb tu. No puc canviar el teu passat ni el teu futur, però quan em necessitis estaré al teu costat. No puc evitar que ens ofeguis. Només puc oferir-te la meva mà perquè et subjectis i no caiguis. Les teves alegries, els teus triomfs i els teus èxits no són meus, però sincerament m'agrada quan et veig feliç. No jutjo les decisions que prens de la vida. Em limito a recolzar-te i a ajudar-te quan m'ho demanes. No puc traçar-te els límits dins els quals has d'actuar, però sí que et puc oferir l'espai necessari per créixer. No puc evitar els teus sofriments quan una pena et parteix el cor, però puc plorar amb tu i recollir els trossos per construir-lo de nou. No puc dir-te qui ets ni qui hauries de ser. Només puc estimar-te com ets. No se sent, no se siente. Sí, ho vull. Per la vostra voluntat, després de manifestar lliure i espontàniament la vostra voluntat, que Déu unís amb el matrimoni i jo per l'autoritat, que sortim així amb l'estat destruïda, el marit, i ara com que sent tradició d'aquest jutjat, on aquest cim, on aquest castell, es faran el primer petó de casats que esperem que no sigui l'últim. Música amunt.